Aquí tenim els ingredients per fer un pollastre quedra, que és el pollastre que fem avui, guisat amb ametlles i ceba. I també cúrcuma, brou de pollastre, safrà i julivert. Abans de coure el pollastre l'hem de marinar durant mitja hora, 3/4, amb una preparació d'oli d'oliva, julivert, una culleradeta de cúrcuma, més ben dit, una miqueta de safrà, sal i pebre. Això ho tapem, ho deixem a la nevera o en algun lloc fresc durant, ja us dic, uns 3/4 d'hora més o menys. Passat el temps de maridatge, marquem les cuixes de pollastre pels dos cantons. Retirem les cuixes de pollastre i aquí, en la mateixa paella, amb l'oli que hem deixat anar, fem un sofregit amb les dues cebes. Aquest volum de ceba, per anar bé, s'hauria de reduir a la meitat. La ceba ja ha reduït bastant. Ara recuperem les cuixes de pollastre, mullem amb el brou i deixem coure uns 20 minuts. I aquí ho tenim, recuperem les cuixes, mullem amb el brou i ho tapem. I ja tenim llest el pollastre i hem afegit les ametlles a la part final de la cocció.